Comencen les obres d'estabilització del talús de la Riera del Palau en el tram tallat des del 2014. El tram on es fa la intervenció va del carrer d'Eugeni d'Ors al carrer Joan d'Àustria, 1,5 km en total. Està previst que en un any la Ronda de Ponent recuperi la normalitat. Bona nit. La mobilitat serà un dels temes que es tractaran en aquest ple, perquè d'una banda s'ha d'aprovar el pla de mobilitat per als propers anys i també el govern ha anunciat aquesta mateixa tarda que descarta municipalitzar el servei d'autobusos i que obrirà doncs una nova licitació l'any que ve, amb la qual cosa es mantindria la gestió externa del servei. Ho ha dit en la roda de premsa prèvia al ple del mes de maig. L'Ajuntament de Terrassa, com moltes altres institucions, ha convocat aquest migdia un minut de silenci al Raval de Montserrat en record i homenatge a les víctimes de l'atemptat de Manchester, en què han mort 22 persones quan un suïcida s'ha fet explotar la bomba que portava a sobre just després d'un concert d'Ariana Grande. Fa 3 anys es va tallar un carril de la Ronda de Ponent a l'alçada de Can Boada perquè s'hi van detectar unes esquerdes. Part del trànsit es va haver de desviar i les obres no arrencaven per manca de pressupost. Doncs aquesta setmana per fi han començat els treballs, això sí, s'allargaran durant un any. Aquesta setmana han començat les obres d'estabilització del talús de la Riera del Palau, que té un carril de pujada i un de baixada tallats al trànsit des del 2014. S'hi havien detectat unes esquerdes produïdes per l'erosió derivada de l'aigua de les pluges. El tram on es fa la intervenció va del carrer d'Eugeni d'Ors al carrer Joan d'Àustria, 1,5 km en total. Els talussos més afectats es recobriran amb una geomanta reforçada amb malla metàl·lica. Les obres han estat adjudicades a la Unió Temporal d'Empreses Terrassa Ronda de Ponent i tenen un pressupost d'1,6 milions d'euros. Està previst que la Ronda de Ponent recuperi la normalitat en un termini de 12 mesos. A banda de recuperar la seguretat, les obres milloraran les condicions d'accessibilitat i el pas dels vianants amb mobilitat reduïda i s'incrementa l'amplada de les voreres. També es renovaran les baranes i s'executaran obres d'urbanització. I com us comentàvem, aquesta tarda hi ha hagut la roda de premsa que fa el govern prèvia al ple municipal del mes de maig. Una roda de premsa en la que l'equip de govern ha anunciat que descarta municipalitzar el servei d'autobusos. L'equip de govern aprovarà definitivament en aquest ple de maig el Pla de Mobilitat Urbana de Terrassa, un conjunt de mesures per reduir l'accidentalitat, millorar el medi ambient i equilibrar l'espai públic en favor del vianant. En aquest sentit, el govern ha anunciat que obrirà un nou concurs de licitació per adjudicar el servei d'autobusos a finals del 2018, un servei que alguns grups volien remunicipalitzar com el servei de l'aigua. L'Ajuntament, però, justifica l'externalització del transport urbà. Avui l'Ajuntament, no per aquest 20% que tenim en Temesa, sinó precisament com a concessionari, tenim capacitat, governem, coneixem totes les coses, no? Ells porten la gestió del dia a dia, de tot el que és el transport urbà de la ciutat. I ho coneixem, vull dir, al cèntim, vull dir, de tot. Aquesta realitat i aquesta cultura que existeix dins del transport, perquè és una... Totes les empreses estan habituades a que el tracta als concessionaris, evidentment no el tenint el de l'aigua. D'altra banda, el ple també tractarà la sortida de l'Ajuntament del Consorci de la UNED després de l'anunci unilateral de la universitat de marxar de la ciutat. El ple també aprovarà el reglament del Consell Municipal d'Esports, un reglament que feminitza l'esport i el col·loca al lloc que li pertoca a la ciutat. El govern també ha anunciat que Terrassa es tornarà a presentar el projecte europeu pel desenvolupament urbà sostenible i integral, després que Terrassa hagi quedat descartada en la recent convocatòria. Pel que fa als acords de Junta de Portaveus, el ple reclamarà una nova llei per regular el col·lectiu d'educadors socials i reclama solucions al darrer caos de l'aeroport del Prat per falta de personal.
El proper 13 de juliol farà 20 anys de l'assassinat del regidor d'Ermua, Miguel Ángel Blanco Mansdeta. Coincidint amb aquest aniversari, el Partit Popular de Terrassa proposarà al ple de maig que aquest proper 13 de juliol l'Ajuntament faci un acte institucional en record de les víctimes del terrorisme. El grup municipal del Partit Popular vol retre homenatge a les víctimes del terrorisme. Per això demanarà a l'Ajuntament de Terrassa que convoqui un acte públic i institucional en el seu record. Els populars ho volen fer coincidir amb el 20è aniversari de l'assassinat de Miguel Ángel Blanco, el proper 13 de juliol, un episodi que consideren un punt d'inflexió en la presa de consciència de la ciutadania sobre el terrorisme. El PP ha fet pública la seva proposta als jardins de Francisco Cano, davant del monument que ret homenatge al regidor de Viladecavalls assassinat el 14 de desembre del 2000, en aquest punt, amb un explosiu col·locat per ETA al seu cotxe. Queremos dejar muy claro que la propuesta del Partido Popular no es únicamente para conmemorar las víctimas del terrorismo del Partido Popular. Y esto queremos que quede muy claro. Nuestra propuesta es, aprovechando o conmemorando ese vigésimo asesinato de Miguel Ángel Blanco, hacer un acto de reivindicación y de conmemoración y de recuerdo de totes i cada una de les víctimes de la banda terrorista. Els populars han plantejat la proposta per arribar a un acord de junta de portaveus. Si no és així, portaran la seva iniciativa al ple com a proposta de resolució. L'Ajuntament de Terrassa ha convocat a la ciutadania una concentració aquest migdia per guardar un minut de silenci. Ha estat en repulsa per l'atac terrorista perpetrat ahir al vespre a l'estadi Manchester Arena al Regne Unit durant el concert de la cantant nord-americana Ariana Grande. L'atemptat ha provocat almenys 22 víctimes mortals i també una seixantena de ferits. Un sol terrorista ha fet esclatar una bomba al final del concert a les zones d'accés del recinte. En el moment de la deflagració, a l'estadi hi havia més de 20.000 persones, de les quals moltes eren menors. La convocatòria del minut de silenci s'ha fet al Raval de Montserrat, davant de l'edifici consistorial. I el 12 de maig passat es va acabar el termini per la preinscripció a les escoles bressol públiques de Terrassa, tant les que són gestionades per la Generalitat com també per l'Ajuntament. La demanda ha superat l'oferta i en un principi més de 200 sol·licituds s'han quedat fora. Fins dijous es poden presentar reclamacions. El termini de preinscripció a les 14 escoles bressol públiques, 11 municipals i 3 de la Generalitat, ha acabat amb 940 sol·licituds per a 733 places. La demanda supera l'oferta en 207 places, segons les dades facilitades per l'Ajuntament. Així, per al curs 2017-2018, les 11 escoles bressol municipals tenen disponibles 591 places i han rebut 708 peticions. Les tres llars d'infants de la Generalitat disposen de 142 vacants i han rebut 232 preinscripcions. El nombre total de places per a nens i nenes de 0 a 3 anys, tenint en compte els que començaran al setembre i els que continuen matriculats als 14 centres, és de 1.206. La llista de sol·licituds baremades s'ha publicat aquest dilluns. Les reclamacions es poden presentar entre aquest dimarts i dijous i el sorteig es farà el dia 30. El 5 de juny se sabrà la relació definitiva d'alumnes admesos i la matrícula s'ha establert entre el 6 i el 12 de juny, al centre on hagi estat admès el nen o la nena. Un incendi en una fregidora ha obligat aquest matí a tallar momentàniament la carretera de Montcada i a intervenir quatre dotacions de bombers. L'avís del foc s'ha produït cap a 11:45 del matí i s'ha originat al restaurant Maute a la carretera de Montcada, cantonada amb carrer Baldric. Les imatges de l'actuació dels bombers han estat força espectaculars perquè el cos ha hagut d'utilitzar un camió a escala per accedir al terrat de l'edifici de tres plantes i actuar a través de la xemeneia. Es dona el cas que just al costat hi ha una botiga de pirotècnia. Per uns moments, la carretera de Montcada, molt concorreguda de vehicles, ha quedat deserta de cotxes. Tot l'operatiu també ha atret la mirada de veïns i curiosos. Afortunadament, al cap de pocs minuts, l'incendi s'ha donat per extingit i no s'ha hagut de lamentar cap dany personal.
L'associació Improcan denuncia mala gestió i poca transparència al centre d'acollida municipal d'animals domèstics per la manca d'infraestructura i el defectuós acondicionament de les instal·lacions per al tracte animal. Per això, aquest cap de setmana, nombrosos manifestants s'han concentrat a la plaça del Doctor Robert per recórrer diferents carrers del centre. Improcan denuncia que Ecoequip, l'empresa que gestiona les escombraries de la ciutat, és la mateixa que porta el centre d'acollida i que la mateixa furgoneta que recull els animals morts també transporta els animals vius. Per això, l'entitat de protecció dels animals es queixa de no trobar cap suport per part de la policia i de l'Ajuntament i diuen sentir-se preocupats i desbordats per les suposades denúncies de maltractaments que els hi arriben. L'Associació de Professionals de la Rehabilitació de Persones amb Discapacitat Visual defensa el tractament interdisciplinar per la rehabilitació de la discapacitat visual. Ho ha fet en unes jornades adreçades als professionals perquè rebin informació de com ajudar els pacients amb deficiència visual. 1.200.000 persones pateixen deficiència visual a Espanya. A diferència d'aquelles amb ceguesa, conserven encara una resta de visió útil per la seva vida diària, però són moltes les dificultats a les que han de fer front. Per ajudar aquest col·lectiu va néixer l'Associació de Professionals de la Rehabilitació de Persones amb Discapacitat Visual. L'entitat organitza anualment unes jornades per la formació de professionals amb l'objectiu d'avançar en la informació, l'assessorament i l'ajuda dels pacients de forma integral. Aquest any s'han celebrat del 19 al 21 de maig al Cosmocaixa de Barcelona. El que no podia ser és que hi haguessin parcel·les, vull dir, intervenen molts professionals, psicòlegs, pedagogs, tècnics en rehabilitació, oftalmòlegs, optometristes, molta gent. Llavors dèiem, no pot ser que es vagi treballant amb la persona com si fossin camps diferents. Té que ser un procés en el que en cada moment, cada professional vegi què és el que té que fer i al mateix temps coordinar-se amb els altres. No? Les novenes jornades cientificotècniques han coincidit amb el desè aniversari de l'associació, que agrupa professionals de diferents disciplines per orientar els afectats i els seus familiars. Hi han participat especialistes d'arreu del país, entre ells treballadores socials de Terrassa. Tractem que tots puguin aportar des del seu coneixement coses que es vingui bé a tots, no? Però bueno, estiguent a Catalunya era necessari que vingués gent d'aquí, de tots els llocs, i Terrassa té un paper molt important, però treballa molt bé tot el tema de la integració social i laboral de les persones amb discapacitat visual. El que ha estat president de l'associació durant els últims 10 anys assegura que el tractament interdisciplinar de la rehabilitació de persones amb discapacitat visual és necessari per assegurar-ne la seva rehabilitació. El Servei Local de Català, el Centre Excursionista de Terrassa, la botiga L'Andròmina i també el grup de jugadors Estastarat han muntat aquest passat cap de setmana diverses taules de jocs, jocs tradicionals i populars a la plaça del Doctor Ventalló. Aquesta és la tercera edició de Terregada de Jocs, una mostra dedicada a l'entreteniment que es va poder seguir durant tot el dia dins de la campanya I tu jugues en català, del Consorci per la Normalització Lingüística. Els creadors de jocs també van disposar d'un espai per presentar els seus prototips i per crear la seva pròpia joguina. També hi va participar Miqui Jiménez, que va completar els jocs de taula i tradicionals repartits per tota la plaça amb el seu toca-jocs. Els més entesos van poder fer partides de Catan, Muskin, Màgic o Codi Secret, entre d'altres. De fet, seria com cosins, no? I tu quines dites acabes? I dins la festa major del barri de Sant Pere, el principal eix comercial del barri ha organitzat un circuit d'aventures per a infants i adolescents. Un gran rocòdrom de 8 metres d'alçada, des del qual es podia baixar en tirolina, destacava entre la resta de jocs i reptes de tot l'itinerari. Després, la canalla podia gaudir dels inflables i seguir per laberints, per túnels, tobogans i ponts. Els comerços de la zona repartien els tiquets perquè els infants poguessin participar del circuit d'aventures. Els comerciants del carrer Ample s'han sumat així als actes programats de Festa Major del Barri, que ha comptat amb actuacions, ball, música i també espectacles. I encara ens queden algunes activitats que van tenir lloc aquest cap de setmana, com per exemple la segona cursa atlètica de l'Escola Nova Electra, que es va disputar aquest diumenge. Hi van participar una bona colla d'alumnes de l'escola i també hi va haver
curses per categories, des dels més petits de P3 fins als més grans de 6è. Tots ells van haver de recórrer 1,5 km al tram del carrer Periodista Graner que passa per les immediacions del centre educatiu. Aquest és el segon any que es disputa aquesta cursa sota el lema Junts per l'Esport, Junts per la Diversitat, que promou la pràctica esportiva entre els més joves. En esports, els retestics, o el que és el mateix, la selecció nacional espanyola d'hoquei, Herba es concentrarà a Terrassa per seguir preparant la ronda semifinal de la World League. A la llista de jugadors convocats pel seleccionador figuren 9 terrassencs. La selecció espanyola masculina d'hoquei Herba es concentrarà a partir de la setmana vinent a Terrassa de cara a seguir preparant el camí cap a la ronda semifinal de la World League que tindrà lloc a Johannesburg, Sud-àfrica, del 9 al 23 de juliol. La concentració del 31 de maig fins a l'11 de juny inclou dos partits amistosos contra Bèlgica, subcampiona olímpica a Rio de Janeiro, al Camp Federatiu. El seleccionador Fred Soller ha elaborat una llista de 22 jugadors que inclou 9 terrassencs. El vigent campió de Lliga, l'Atlètic, aporta 4 jugadors, Albert Beltrán, Marc Voltor, Marc Alzada i Marc Sallés. El club agarra 2, Pau Quemada i Quico Cortés, mentre que els altres 3 provenen d'altres lligues europees. De Bèlgica, Sergi Enrique, del Royal Daring, i Josep Romeu, del Leuven, mentre que de l'HGC holandès s'ha inclòs Vicenç Ruiz. La llista la completen 5 jugadors convidats per Soller per aquesta concentració, on també hi figuren Ignasi Torres i Joan Tarrés de l'Atlètic i Marc García Chicote de la Gara. Prèviament a l'inici d'aquesta concentració i havent finalitzat les competicions de Lliga, els internacionals duran a terme 4 entrenaments al CAR de Madrid i de Sant Cugat del 24 al 29 de maig. Els jugadors catalans realitzaran les sessions tècniques a la Gara. Espanya està enquadrada al grup A de la ronda semifinal de la World League conjuntament amb Austràlia, Nova Zelanda, Japó i França. Aquest torneig és classificatori per al Campionat del Món del 2018. I anem de la selecció espanyola d'hoquei herba a la de waterpolo, que ja comença a concentrar-se una vegada acabat la Lliga. Des d'aquest dilluns, el combinat de David Martín ja prepara al CAR de Sant Cugat la gran cita d'aquest estiu, el Campionat del Món de Budapest a Hongria, del 14 al 30 de juliol. El seleccionador ha elaborat una llista de 20 jugadors per aquesta primera fase de la preparació, que s'allargarà fins al 10 de juny, on hi figuren 3 jugadors del Natació Terrassa. Un d'ells és el porter Iñaki Aguilar, un dels més veterans de la convocatòria, mentre que els altres 2 són els més benjamins, el boia Agustí Periques i l'atacant Álvaro Granados, que va estar a punt d'anar als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. I en futbol, el Terrassa Futbol Club 1906 es jugarà a la darrera jornada la permanència a la segona catalana després de perdre per 1-2 amb el Bellavista Milan a l'Olímpic. Al camp del Gironella, els de Quique Castro estan obligats a fer un millor resultat que Caldes de Montbui, que ocupa plaça de promoció de descens al tenir a favor el gol a Berash. Qui ja no té res a fer és la Unió Deportiva Sant Lorenzo, que és nou equip de tercera catalana. Diumenge es va consumar el descens de categoria del conjunt de Mariano Guerrero després de caure per 3-1 al camp del líder, el Cardedeu. Els agarencs no van tenir cap opció i al descans ja perdien per 3-0. Diumenge s'acomiadarà de la categoria rebent el Cue, la Torreta. Guerrero, que no continuarà la temporada que ve, valorava així la temporada del seu equip. Con los méritos de uno y otro, pues creo que hoy no lo hemos merecido perder, la verdad. Pero esto es la valoración de toda la temporada. Un equipo muy joven, un equipo que cometemos errores muy claros, esos claros errores nos penalizan y nos cuesta meter gol. Y cuando metemos uno, pues bueno, tenemos que remontar 3. La verdad que ha sido una pena, pero bueno, ha sido la tónica de la temporada. I acabarem amb més futbol perquè el femení Manu Lanzarote va caure eliminat a la primera ronda de la Copa Catalunya Femenina, que es va disputar a partit únic. Les agarenques van perdre dissabte per 3-1 al camp del Manlleu. Laia Planella va fer al quart d'hora el primer gol de les osonenques, arribant-se amb aquest mínim avantatge de les locals al descans. Als 5 minuts de la represa, Judit Fresquet va fer l'empat, però un doble de Berta Serrallonga va acabar sentenciant el partit. Yeah.
El Cor Montserrat serà l'entitat encarregada de dur el penó de la ciutat el diumenge de Festa Major. El president del Cor, Didac Sánchez, ha confirmat aquest dilluns al programa El Quarto de Reixa de Canal Terrassa que la coral fundada el 1966 ha rebut l'encàrrec de l'alcalde, Jordi Ballart. Justament divendres passat, el Cor Montserrat tancava els actes del cinquantenari amb la inauguració d'una escultura a la plaça Rosa Puig. El Cor Montserrat és la tercera entitat coral que durà el penó de la ciutat. Abans ho han fet la Massa Coral i també la Societat Coral Joventut Terrassenca. I no ens movem del diumenge de Festa Major perquè el grup Doctor Prats actuarà el 2 de juliol al Parc dels Catalans. Ho ha confirmat el grup de Fusió Terrassenca en un sorprenent Facebook Live, on a més de presentar la gira d'estiu, Festival 2017, i contestar les preguntes dels fans, han interpretat també fragments de les seves cançons. De juny a setembre, la banda terrassenca farà més de 40 concerts per tot el país, que inclouen, entre d'altres, el Canet Rock, l'Acampada Jove, el Festival Petits Camaleons o també la Sala Polo de Barcelona. I per primer cop també Doctor Prats sonarà fora d'Europa. Serà a finals de juliol al Japó, després de dos concerts a Hongria. I ara els parlem d'una novel·la ambientada a Terrassa i escrita per un sabadellany, que és la que ha publicat el professor de l'Institut Investigador Blanxart, Josep Gòrriz. En la història hi apareixen diversos espais de la ciutat i està protagonitzada per joves. Ell mateix ens ho explica. Josep Gòrriz acaba d'escriure el seu llibre número 69. L'escriptor sabadellenc, que s'ha jubilat fa uns mesos com a professor de l'Institut Investigador Blanxart, presentarà dijous aquest centre de secundària Mai no et podré estimar, editat per Baula dins la col·lecció La llum del far. Es tracta d'una novel·la ambientada a Terrassa, en espais com el Parc de Vallparadís o el Conservatori. La història comença quan la Lorena i en Xavi es coneixen a la reina Victòria, jugant a cartes, cau un gerro, un d'ells es talla i l'altre el cura. Hi ha real, doncs, el fet, doncs, que aquests casos s'han donat. Tot això, doncs, ho veus llegint en els diaris, llegint estudis científics, estudis psicològics, psiquiàtrics, en què apareixen coses d'aquestes. Aleshores, doncs, a partir del coneixement que jo tinc de les persones que he tractat, del que he llegit i del que he investigat, doncs, a partir d'aquí vas confegint totes les peces del puzzle que configuren la trama de la història. Josep Gòrriz, ara jubilat després de 38 anys de docència, té diversos llibres en curs d'escriptura. Bé, tindré més temps, això sí, tindré més temps per dedicar-me, doncs, a l'escriptura, i és el que aniré fent, tenint en compte, doncs, que és un procés lent, perquè no és escriure i ja està, i un altre, sinó que és escriure, deixar-lo reposar, agafar-ne un altre que estigui reposat, tornar-lo a revisar, i una història es pot escriure 7, 8, 9 vegades, com és el cas. Josep Gòrriz presentarà Mai no et podré estimar aquest dijous a l'Investigador Blanxart, acompanyant de la també escriptora Berta Serra. I ahir a la tarda hi va haver la tercera sessió de la sèrie de documentals de la Itàlia feixista sobre la Guerra Civil Espanyola. Es tracta d'un seguit de projeccions elaborades per feixistes italians que van combatre al costat de les tropes nacionals i que mostren una visió d'aquest conflicte poques vegades vista i amb imatges inèdites. La sessió d'aquest dilluns va ser introduïda per la comissària de l'exposició Full Spagna, Daniela Arònica, i, com és habitual, també hi va haver un col·loqui posterior. El cicle està organitzat pel Servei de Cultura de l'Ajuntament amb la col·laboració de la Filmoteca Espanyola, l'Arxiu Federal Alemany i també el Centre d'Estudis de Cinema Italià. La propera sessió serà dilluns que ve. Amb el passi del documental No passaran. I acabarem dient que diumenge a la Nova Gescava va viure una actuació doble amb segell terrassenc. Hi van actuar els Ran Ran Ran, un duet capitanejat per Ferran Baucells, que va presentar el seu darrer treball, L'Hereu, produït per Arnau Ballbé de Manel, i que manté el seu habitual so cru i frenètic. L'altre protagonista de la nit va ser el també terrassenc Roger Puig, amb el seu primer disc sota el braç, Pícnic al Búnquer, seleccionat per l'emissora ICAT FM com un dels 15 millors discos del 2016. Amb imatges d'aquest concert a la Gescava, acabem l'informatiu d'avui, que acabin de passar una bona nit. Quin rostre que tens per 10 per 10, voler volar tant temps. Faig el llançament
d'una pedra amb tiratxines cap al circ de les quimeres, desafina el piano còctel per diners que desfatxatez. L'olor de nenúfer no se sent si fa pudor de fems. Tu diràs que sí, jo ho negaré tot, i tot plegat serà un embolic que no en traurem pas l'aigua clara. Tu diràs que no, jo sí a tot, i tot plegat serà tan ignot que no en traurem...